Necessitarem una superfície rígida per entrar el pa al forn. Aleshores posarem un paper de forn amb una miqueta de res d'aigua per a fixar el paper aquí i que no se'ns revolucione, no? Amb això deixem aquí. I aleshores, aquí, perquè ara el que farem és treure el pa i volcar-lo sobre aquí. Aleshores, aquí tenim el pa, una miqueta perquè es vegi, el traurem, ja on el tenim, i aleshores el que ens interessa és que caiga damunt d'aquí del paper, però sense que se doni un cop. Farem a poquet, posarem això aquí, i li donarem la volta al bol en cuidado. I ja ho tenim. Traurem el bol, traurem el drapet en la farina. Cuidado, poc a poc. S'ha enganxat un pensament, això a vegades ens pot passar perquè hi ha menys farineta. I a l'altre tros. Amb cuidado el desenganxem. Ja tenim, ja ens hem llevat el... Això. Ara posarem el pa, així és com anirà al forn. El ruixem en aigua i li farem uns tallets per ajudar-lo a esclatar quan entri al forn. Centrem aquí a la superfície aquesta, que aquesta superfície rígida la deixarem per al forn, farem uns talls. Per ajudar-lo a esclatar. I al forn.